Benvingudes i benvinguts. Aquesta nit tindrem l'oportunitat d'entrar a l'única residència i taller estable que va tenir l'empordanès més universal. I ho farem sense moure'ns d'aquesta sala. El documental La vida secreta de Portlligat, la casa de Salvador Dalí, també ens permetrà endinsar-nos per la seva vida i els paisatges que varen inspirar la seva obra. El director David Pujol, de Doc Doc Films, i Montse Agué, directora dels Museus Dalí, que parlaran a continuació, són els guionistes d'aquest segon documental d'una trilogia que va començar amb Dalí, l'última gran obra sobre el Teatre Museu que va impulsar a Figueres i que tindrà una tercera part dedicada al Castell de Púbol. L'obra que avui veurem es presenta a Figueres després de ser guardonada amb el Premi al millor documental i a la millor pel·lícula del Arte Nonstop Festival de Buenos Aires, Argentina, i també d'haver rebut el Golden Prize de l'AVICOM, el Comitè Internacional de l'Audiovisual, Noves Tecnologies i Mitjans Socials de l'ICOM, que és el Consell Internacional dels Museus. També ha estat finalista a d'altres festivals, a Figueira de Foz, a Portugal, i a les ciutats italianes de Nàpols i Roma. Amb la projecció d'aquest documental, tanquem aquesta segona edició del minicicle de cinema dalinià que organitzem els Amics dels Museus Dalí i el Cineclub Dioptria i que, ja us avancem, tindrà continuïtat l'any vinent. Gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos. Ara us deixo amb Montse Agué i David Pujol, que ens introduiran en aquesta vida secreta de Portlligat, la casa de Salvador Dalí. Hola, bona tarda, bona nit. Gràcies per ser aquí, que m'han dit que jugava al Barça. Gràcies. Bé, primer de tot, abans de començar, jo començaré una mica i acabarà en David. Agrair a l'Associació d'Amics que ens hagi convidat, al seu president, en Carles, als membres de la Junta. La Fundació està molt orgullosa d'aquesta associació d'amics, molt actius i que treballen molt bé. Moltes gràcies. Llavors també gràcies a vosaltres per venir, que us ho he dit, i gràcies a la gent que hi ha de la Fundació. Citaré la Lucia, que ens ajuda moltíssim amb tota la part de documentació, la Cuca, que també ens ajuda molt, la Irene, he vist que hi ha en Jordi, i sempre m'ha dit que algú, gràcies, perquè tots els treballs són fruit d'un equip. Vam apostar per fer documentals perquè teníem un director fantàstic, que tots el coneixiu, que era en Toni Pitxot. Llavors, en Toni Pitxot havia treballat al museu amb Dalí, ho coneixia tot molt bé, i vam considerar que era molt important gravar-lo i que fos capaç de transmetre'ns les seves vivències de la manera que ho feia i com va quedar gravat. Però vam començar primer, una mica abans, amb la seva obra. Li vam organitzar una exposició a Púbol que es titulava L'Alegoria de la Memòria, i era una exposició sobre l'obra d'en Toni Pitxot, El Castell, que va tenir molt d'èxit perquè som fans de la seva obra. I arran d'aquí vaig demanar a en David que si podíem fer una gravació de l'Antoni que ens parlés de la seva obra, perquè era molt difícil. Antoni Pitxot era una persona tan modesta que només parlava de Dalí, no parlava de la seva obra. I era una de les meves obsessions també que ens expliqués l'artista el que creava i que ens ho transmetés. I a partir d'aquí vam tirar endavant la idea d'explicar el museu. Dalí sempre deia que no s'havia d'explicar, i l'Antoni Pitxot era la persona ideal per fer-ho, perquè ell no ho explica absolutament tot, sinó que ens dona pistes, ens atrapa, ens atrau, i nosaltres acabem de confeccionar el recorregut del museu amb els nostres coneixements i les nostres vivències. I quan vam acabar el museu vam dir Portlligat, Cadaqués, perquè una de les altres idees que tots sabem... No, l'has dit tu. És igual. Vam dir Dalí, i ho deia el propi Dalí, va arribar a declarar jo sóc el Cap de Creus. Era un artista absolutament vinculat al seu paisatge, de manera que Dalí, com tots sabem, els de l'Empordà,
no es pot entendre sense el seu paisatge. Llavors van començar a parlar amb en David, la productora, el centre d'estudis, perquè no és fàcil. Jo sempre dic que Dalí és un personatge complex i tota la riquesa que té és molt difícil de volcar amb imatges, i encara més per mi, que partia del món dels llibres, un altre món. I per això vindrà tota la part que ens explicarà en David, que és tota la que han fet ells. Llavors ens van començar a emocionar tots amb la casa, una casa vinculada a un paisatge, a més una casa que està vinculada a la biografia de Dalí de l'any 29 al 82, quan mor Gala. I vam dir, primer, que no és una casa, és un taller, és l'únic taller que mai ha tingut Salvador Dalí. És molt important, és a port lligat, hi ha el Dalí mediàtic, però sobretot hi ha aquest Dalí íntim, que sempre ho diguem, ell va aprofitar els mass media, i Dalí era molt intel·ligent, no cal que ho diguem, sabia manipular de manera que tots els mass media, tothom estava concentrat en una direcció que era la que ell volia, i mentre ell dedicava totes les hores que podia a la seva obsessió, que era la pintura, pintar, i alhora, per què no, crear un personatge i assolir la immortalitat. Ell estava obsessionat per aconseguir la immortalitat. Vam estar parlant hores i hores i hores de com plasmar això, i vam partir de tres idees clau. L'únic taller que mai va tenir Dalí, lligat a la seva biografia, la casa no és un objecte, viu amb Dalí, es transforma en Dalí, i Gala, ho hem de dir, hem de reivindicar sempre Gala, i a mesura que passa el temps i que ells evolucionen, la casa va evolucionant com un organisme viu. I és una casa també a la recerca de la llum, a la recerca de més espai, sempre per la creació. I a partir d'aquí vam començar tot el documental i a vincular aquesta casa amb un paisatge i fins i tot una casa sense Dalí, que era els anys que ell va estar als Estats Units, degut a Guerra Civil, Segona Guerra Mundial, i el 40-48 aquesta casa també tenia una vida, que també esbossem en el documental. Per mi una part important també que hi ha és tota la quantitat de documentació que hem pogut portar. Tenir l'arxiu del centre d'estudis, com sabeu, té molta, molta documentació. Vam treballar tot l'equip buscant fotografies, cartes, ens han ajudat també col·leccions de fora, per exemple, Emília Pomés, a qui li vull agrair la seva col·laboració. I jo crec que hem aconseguit transmetre el que volíem. I a més, jo crec que hem transmès el que sempre buscava Dalí, ser universal però sempre des de l'ultralocal. I us ho dic perquè hem presentat aquest documental a Nàpols, a Rússia, i a pertot ha estat molt ben rebut, i jo crec que han entès el missatge. Nosaltres partim d'una base, potser avui l'examen és més difícil, perquè tots coneixeu molt el paisatge, però jo crec que s'ha sabut transmetre bé a través d'un guia excepcional, que és també el propi Salvador Dalí, donar una altra visió d'ell, una visió una mica més propera, però sobretot molt, molt documentada i amb un rerefons important d'estudi. I ara dono la paraula a en David, que ens explicarà tota la part de fotografia, llum i tot el que vulgui, colors. Bueno, jo vull començar, com ella, donant les gràcies a tothom per estar aquí. Gràcies, perquè no només perquè hi ha el Barça, sinó pel fet d'acostar-se a veure un documental al final sobre el món de l'art. Això ja és més complicat. I també vull agrair molt profundament a la Fundació Dalí, que d'alguna manera apoya aquests documentals, creu en la proposta de la Montse Agué, que és la gran impulsora de tots aquests documentals que s'estan produint, i a l'Antoni Pitxot. Perquè l'Antoni Pitxot, encara que ell no estigui aquí per molta gent, per mi continua estant, és una persona que em guia, suposo que Montse, a tu. I recordo perfectament totes les converses que vam tenir, i moltes les tinc afortunadament gravades, gràcies a la Montse, i això és una gran guia per continuar amb el legat de Dalí.
Jo només vull dir una cosa per donar pas ja ràpidament a la pel·lícula, i és que la Montse, quan es va proposar tirar endavant aquest projecte, estava trista perquè feia poc havia desaparegut l'Antoni i tampoc tenia molt clar, te'n recordes, Montse, si tenia massa sentit tirar endavant, i llavors ràpidament vam dir, és que no, ell voldria claríssimament que ho féssim, i vam tirar endavant. I ell em va dir, bueno, jo necessito que qualsevol persona d'arreu del món que vegi aquest documental entengui ràpidament l'impacte del paisatge que va enamorar Dalí. Això era molt difícil. Jo ràpidament, jo m'hi havia acostat moltes vegades, ni tan sols crec que me n'hagin sortit ara. Podria dir que potser he pujat un esgraó dintre dels grans fracassos que he tingut amb aquest paisatge. És molt difícil captar l'essència de la força tel·lúrica del Cap de Creus, dels vents, de les llums. Jo quedo cada dia més fascinat pel poder de plasmació que té Dalí a la seva obra i com ens trasllada allò que jo veig amb els meus ulls. És molt difícil traslladar amb el que una persona veu amb els seus ulls i sent amb la seva ànima amb un quadre o amb una pantalla. És molt difícil. Jo m'hi estic barallant encara, però Dalí ho feia molt bé. I això és una cosa que a mi em té molt, molt sorprès. Bueno, sigui com sigui, ens hi vam enfrontar, i tots els reptes sempre són interessants perquè t'ajuden a entendre coses. Jo voldria dir-vos que quan a mi em demanen que descrigui aquest documental, a mi m'agrada pensar en aquest documental com una història d'amor. I així és com ho vaig dir a Nàpols. Una història d'amor entre un pintor i el seu paisatge, entre un pintor i la dona que va estimar, entre un pintor i la seva casa. I com a tota història d'amor, com a tota bona història d'amor, té els seus moments de plenitud i els seus moments de tristor, té els seus moments d'obstacles i també té els seus moments de clímax, és a dir, té tot el que té una història d'amor. I per mi, a mi em sembla que aquesta història d'amor la vas seguint d'una mà, no? De mà del propi Dalí. Jo crec que inclús el gran amor secret de Dalí crec que va ser el Port Lligat, el seu paisatge i aquell indret. I jo penso que tot el que va envoltar aquell paisatge van ser satèl·lits que ell va estimar o va voler tenir a prop, com la Gala i moltes altres coses, però jo crec que on ell realment se sentia refugiat, no? Protegit, era en aquell lloc. I jo crec que tota la lluita de la seva vida va ser poder estar... Jo crec que s'entén molt bé a Dalí i totes les coses que va fer a la seva vida, si un entén lo important que va ser per ell a la vida, no s'ha apartat d'aquell lloc. Si entenem a Dalí com una persona vulnerable des del punt de vista d'una persona que no vol perdre allò que més estima o allò que li dona un sentit a la seva vida, jo crec que si entenem això podem entendre moltes coses que pensem que a vegades no podem entendre de Dalí. I una mica intento reflectir això. Crec, el meu desig seria que molta gent que jutja coses o que, no, però Dalí deia això, o Dalí va dir allò, i Dalí es va ficar on no tocava, o per què opinava d'allò. Jo crec, amics, que si veieu aquest documental i li doneu una distància, entendreu moltes coses. Jo ho he fet. Doncs gràcies per estar aquí.